Per explicar com es dona concretament la violència masclista cap al col·lectiu LGTBI, abans hem d'aprendre a diferenciar algunes definicions que malauradament avui dia encara es confonen. La primera és la violència domèstica, que és aquella que es dona dins del lloc on vivim, dins de l'àmbit de convivència. Aquesta violència pot ser física i o psicològica i pot anar dirigida indistintivament del gènere, és a dir, pot anar dirigida cap a homes, dones, menors d'edat o persones de la tercera edat, sent aquests últims tres casos els més freqüents. Per exemple, la violència d'un fill cap al seu pare o d'una mare que maltracta un avi és aquest tipus de violència. Va ser una de les primeres de l'àmbit de la llar en posar-se sobre la taula, fer-se visible i, per tant, poder-se denunciar. Anys més tard va ser quan es va conceptualitzar la violència contra la dona, que és aquella violència que s'exerceix contra les dones pel fet de ser-ho, és a dir, basat en el seu gènere. Aquesta violència té una característica específica, és que és estructural. Què volem dir amb estructural? Que hi ha tot un sistema de pensament al darrere que ho recolza. Aquest sistema es diu patriarcat i és la idea errònia de que els homes són superiors a les dones i que cada gènere té unes funcions concretes com són els rols de gènere. Veiem que el patriarcat té 1000 formes, tant els anuncis, com la música, com les pel·lícules, l'humor i fins i tot la base, com eduquem els peques segons si són nen o nena. El patriarcat és com un iceberg. A sota, tota la part no visible, hi trobem tot aquest contingut social que dèiem, no? Tant les bromes, com l'humor, com els anuncis, com les pel·lícules, el fet de que eduquem diferent els nens i nenes. Hi ha tota aquesta base i després la part més visible és la violència més directa, no? Com són les agressions i els assassinats que veiem dia rere dia a les notícies. El problema del concepte violència contra la dona és que reduïa a l'àmbit de la parella o l'exparella i en un marc de relació heterosexual. Altres tipus de violències en van quedar fora, cosa que va generar molta desprotecció davant de la llei. La inclusió de la diversitat en els serveis d'atenció a la violència masclista encara és una assignatura pendent, sobretot en el cas de la diversitat sexual i de gènere, però també en altres tipus de diversitats. Així, si bé la LGTBI-fòbia ha rebut més atenció i ha protagonitzat moltes iniciatives els darrers anys, l'abordatge de la violència sexoafectiva que pateixen les persones LGTBI és quelcom que encara no s'ha desenvolupat un model específic de resposta institucional. Aquest concepte es va eixamplar fa pocs anys sobre el terme de violència masclista i per fi aquest concepte ja no només inclou l'àmbit de la parella o exparella, sinó que és molt més àmplia. Parlem de la violència masclista a l'àmbit laboral, a l'àmbit acadèmic, comunitari, social i per fi ja té en compte la diversitat existent. Les violències de gènere afecten principalment a les dones, tant les dones cis com les dones trans, però també a les persones que tenen una sexualitat o un gènere no normatius. Les persones LGTBI reben diferents tipus de violències, com hem comentat abans, que van des de la discriminació a l'àmbit familiar, no acceptació de qui són, com la violència en la parella o exparella, com el fet de tenir contactes sexoafectius puntuals on també podem rebre violència, la no igualtat d'oportunitats tant en l'educació com en l'àmbit laboral, també la violència en l'espai públic, en l'accés a l'habitatge, en la salut o en altres institucions com són les policials o la presó. Tota aquesta conceptualització a vegades se'ns fa una mica complicada perquè hi ha moltes paraules noves, paraules que desconeixem, però és important entre tots i totes entendre què és la violència masclista perquè les joves tenim aquí una responsabilitat de construir un futur millor.